Hola, sóc el Francesc Miralles i tinc el plaer de convidar-vos a la nova aventura amb Fiction Express que es titula Les quatre portes. Coneixereu la Briana, que és una noia que passarà les vacances en una casa antiga amb la seva àvia en el Montseny i allà tindrà un vespre una insòlita trobada en unes runes d'un antic castell on se li obriran quatre portes, cadascuna de les quals la pot alliberar d'una por si s'atreveix a travessar-la i viure el que l'espera a l'altra banda. Espero amb molta il·lusió la vostra participació, els vostres comentaris i el vostre ajut. Tots junts farem aquesta gran novel·la.